A partir d'ara podrem realitzar tràmits i gestions amb l'Oficina d'Atenció Ciutadana des de casa amb internet. Les accions que es poden fer des d'aquesta adreça inclouen serveis generals, territorials, personals i d'altres sol·licituds. Podem, per exemple, citar-nos amb un càrrec electe o tècnic municipal. També podem enviar sol·licituds de llicència per obres menors o per l'ocupació temporal de vies públiques. Gràcies als serveis personals que ens ofereix el web, podrem inscriure'ns a la borsa de treball o enviar una sol·licitud per la targeta d'aparcament. D'altres sol·licituds que es poden dur a terme són les al·legacions de denúncies de trànsit o les subvencions a entitats. I de tots i cadascun d'aquests tràmits, el web informa sobre qui i quan es pot sol·licitar i quina documentació és la necessària. Això sí, per gaudir de tots aquests tràmits virtuals cal una identificació dels ciutadans mitjançant el certificat digital, com per exemple l'ITCAT. El seu web dona les instruccions per fer-ho.